Avui preparem tirabecs amb botifarra. La temporada dels tirabecs és molt curta i només els podem aconseguir durant unes setmanes a l'any. Per preparar aquest plat necessitarem uns 500 grams de tirabecs, una o dues cebes, un porro, 100 grams de botifarra negra, oli d'oliva verge extra, sal i vi blanc. Començarem netejant els tirabecs. Primer els esbandim a sota l'aixeta, els deixem escórrer i seguidament, tal com veieu a les imatges, un per un els anem agafant per la cua, estirem i ens seguirà un filet. Els que són més petits pràcticament no tenen res de filet, només traiem la cua. Seguidament tallem el porro i la ceba a trossos petits i els posem en una cassola amb oli en fred. Afegim una mica de sal i ho deixem coure a foc suau uns 5 minuts. I ja podem incorporar els tirabecs. Ho barregem bé amb la ceba i el porro. Posem una mica més de sal, tapem i els deixem coure 5 minuts. Els últims minuts afegim el vi blanc i el deixem que s'evapori. Penseu que el temps de cocció també va en funció de la mida del tirabec. Hem de procurar que ens quedin una mica al dente. I ja per acabar, a l'últim moment, tirarem la botifarra negra tallada petita. I ja ho tenim, un plat de temporada per llepar-se els dits. No oblideu donar-nos un like i subscriviu-vos i així rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.